és així, no? La primera edició perquè fins avui no hem organitzat mai el campionat per a nosaltres, a tercer i quarta secundària. Ara el sol brilla, però hi ha molts dies que també plourà. Sóc aquí si tu vols, és ara el moment, vens o no. No sé com dir-t'ho, no tinc per tu un jardí tot ple de roses, amb promeses de moure, puc robar el cor, però jo no tinc màgia, sempre ja m'agradaria. No hi estic. Molt bé, perfecte. Sobretot, quina bona cosa? Podríem explicar, són els comodins. Ara els comodins, en el moment en què jugueu una blanca o un escarràs, Però de què et serviria que tot plegat són 4 dies? Va, Molt bé? Ah, perfecte. anem a viure ara. Aquesta partida. No tinc per tu un jardí tot ple de roses. si hi ha una incompatibilitat, hi ha un canvi, per exemple, del centre adolescents jugant en català. Míriam Jiménez i Alexandra Franco. Anna Badnesdottir i Eva Maria Ibáñez. Escolar en català dels Països Catalans, l'estand de la Ricarda, el Prat de Llobregat, Sant Americà i Ariadna